Durant dos dies es van celebrar a la ciutat de Calella els novens Jocs Catalans de l'Esport Adaptat. La piscina del Club Natació Calella, les instal·lacions del Pàdel Calella, el Parc del Mau i la zona esportiva La Muntanyeta van ser els escenaris escollits per a dur a terme les diferents competicions esportives. A més, també hi va haver espais de promoció de l'esport adaptat oberts a la participació lliure i gratuïta de tothom. Ens omple i va cada vegada més perquè és una manera de mostrar els diferents esports que fem emparats amb la federació i de fer-ho a llocs diferents, de manera que així la gent de les diferents comarques de Catalunya poden anar veient el nostre potencial, les nostres possibilitats, i una de les, diguem-ne, voluntats secretes és a veure si s'animen i a les diferents poblacions creen un nucli, un punt on també es pugui fer l'esport allà. Perquè un dels nostres grans problemes és, fora, podríem dir, de Barcelona i Rodalies, l'automització de la gent i que no tinguin connexió prop de casa per poder fer l'esport. I això és una oportunitat quasi única. Els Jocs Catalans representen un dels moments més importants per als esportistes de la Federació Esportiva Catalana per a persones amb discapacitat física, ja que reuneix diversos campionats de Catalunya a més d'exhibicions de disciplines noves. Hoquei en cadira de rodes elèctrica, bàsquet, natació, petanca o pàdel van ser algunes de les disciplines esportives que es van poder veure durant les dues jornades que va durar els Jocs Catalans. Bueno, esto cuando yo empecé, creo que ya hace 10 años, a jugar a hockey, la verdad es que para nada, por lo menos yo por mi parte, no nos pensábamos para nada que llegaríamos a donde estamos ahora. Creo que se ha hecho un buen trabajo, tanto desde los clubs como de las federaciones, sobre todo en promocionar y en intentar animar y conseguir a jugadores, que al fin y al cabo es lo que necesitamos, crear plantilla y renovar, ¿no? Entre les novetats d'enguany, diverses exhibicions de voleibol terra i natació sincronitzada, alguns dels esports que més recentment han passat a formar part de la Federació Esportiva Catalana per a persones amb discapacitat física. Finalment, el Club Global Bàsquet, l'ADB Barberà en hoquei o el JITBA en petanca van ser només alguns dels vencedors en aquesta nova edició d'uns Jocs Catalans que ja pensen en la desena edició.